A l'eixida s'hi estava molt bé. Les estones abans de dinar i sopar, quan les dones s'atrafegaven preparant els àpats i des de l'epicentre de la cuina enfilaven converses banals sobre oncles i cosins desconeguts, jo m'hi solia fortificar. M'ajeia en un balancí comodíssim, a resguard de la solana del migdia o contemplant les clarors decadents del cap tard, i deixava que el temps s'escolés com l'aigua en una resclosa, sense fer altra cosa que escoltar el gemec agut de la fusta a cada va i ve. Vaig aprendre a gaudir d'aquella pau silent i de l'aire quiet i diàfan que habitava rere les persianes de l'eixida, només pertorbat pel cloqueig incessant de les gallines picotejant el gra. Allà, en l'agonia vermellosa d'una tarda de juliol, mig endormiscat pel balanceig grinyoladís, vaig adonar-me que podia viure sense dependre dels capricis de ningú. I em vaig sentir fort per deixar de tenir una vida de lloguer i començar a decidir per mi mateix, sense peatges ni cotilles. I em vaig veure capaç d'aplicar-me definitivament les consignes de l'avi, una herència latent, plena de la saviesa del pagès que les ha viscut totes. Sigues sempre tu. Si l'has de cagar, caga-la tu sol, em deia. A partir d'ara li faria cas.